Doncs jo vaig escollir la Mary Richmond perquè jo soc treballadora social de formació i la Mary Richmond va ser una persona, crec jo, que adelantada en el seu moment, que no només com a dona, que va fer moltes coses que en aquell moment les dones no feien, sinó que a més va ser capaç de començar a mirar el treball social des d'una altra perspectiva. I va ser la que el va professionalitzar d'alguna forma, no? La que va entendre que per poder treballar amb les persones havies de tenir formació i a més havies de tenir una certa mirada, no des de que jo vaig i ordeno i faig, sinó que jo puc entendre i a partir del que tu tens pots canviar i jo t'ajudaré en aquest procés. I això jo la vaig descobrir a la Mary Richmond a la carrera i quan m'ho vau proposar vaig pensar en ella de seguida. M'atreia molt el tema d'empoderar la dona, que fos un calendari feminista, de tot això és una cosa que a mi ja m'atrau, o sigui, ja és una cosa que més o menys és una lluita que hem de tenir. Però no pensava que prendria tant, ni de la dona que jo he triat, que clar, me l'he hagut de treballar i per tant la conec molt més avui que quan vam començar, ni totes les discussions a les reunions o per WhatsApp. Em va semblar molt, molt ric quan vam triar el projecte al qual es donaria els diners que es treguin i com és un projecte que per mi està molt bé, però és veritat que hi pot haver gent que qüestioni parts d'aquest enfoc o així, i vam tenir discussió, jo penso, magnífica, que et fa com a créixer també, perquè veus el que tu penses, el que pensen els altres, no sé. I crec que m'emporto de tot el procés un cert creixement també, d'idees que jo ja tenia i que ara estan més refermades i més enriquida, crec, sí.